Bé, totes recordem que al principi, quan l'Eva ens explicava el projecte de 14, pensàvem, a veure, s'ha venut l'enteniment, Sí, perquè era una idea molt arriscada, o molt agosarada, millor dit. Sí, molt agosarada. I fins i tot al principi, a mi una veu maliciosa va dir que 14 és una revista femenina. Ai, quin argument més original. Sí, és femenina, intel·ligent, sensible, profunda, sí, molt femenina, i que de fet pot agradar a tota dona i a tothom, no? A mi el que més m'agrada de 14, i he estat rumiant una mica, és que no només és molt respectuós amb la creativitat, sinó que l'estimula. És a dir, jo molts dies, abans de començar a fer res, miro el 14 i sempre hi ha alguna cosa que em suggereix alguna altra per escriure. Crea com xarxa i a més que et fa descobrir universos de moltes disciplines diferents també. Per això jo crec que el que tenim a celebrar és que no només que ha estat un èxit, sinó que ha estat l'èxit que l'Eva volia. Jo crec que ella es va imaginar una revista i la tenim, no? És així. Sí. Que la cultura mai no deixi de bastir ponts. Premis Nacionals de Cultura 2018.